Nosaltres anem a buscar una pruna gran, molt sucoses i molt dolces. El que fem és collir-les al moment òptim per a que tinguin tot el sabor, tot el dolçor i siguin una fruita molt bona de menjar. A la botiga l'ideal seria agafar sempre la que està més madura, perquè ja està més feta i ja té tot el sucre. I llavors pots arribar a casa i ja te la pots menjar. Tenen una conservació llarga, poden durar una setmana tranquil·lament sense cap problema. Sempre que estiguin fora de la nevera. A la nevera poden durar 2 o 3 setmanes sense cap problema. Les prunes nostres les collim a primera hora del matí i a la tarda ja són a la botiga. Nosaltres treballem amb el Plus Fresc des de l'any 2015 i ens encanta la seva política de fruita molta qualitat i directe del pagès. Estem molt contents de poder treballar amb Plus Fresc.